105.3 Notícies. Canviem de tema i parlem de noves tecnologies perquè Sant Feliu participa demà divendres de 7 a 9 en una nova convocatòria de Cafè Innovació, una xarxa ciutadana internacional que promou debats simultanis arreu del món de gran ressò a internet i a les xarxes socials. La ciutat serà seu d'una d'aquestes trobades que s'organitzaran simultàniament a una trentena de ciutats de Catalunya, Espanya i del món. En concret, a Sant Feliu es debatrà sobre l'emprenedoria i la innovació a nivell local. Alicia Canyelles, membre de l'Associació Local Xarcón, xarxa Continguts i Territori, explica què és el Cafè Innovació. Un format de trobada en el qual diferents seus arreu del món, amb 20 participants per seu, s'interconnecten via Twitter per parlar sobre diferents temes, vinculats principalment a les ciutats. S'han fet diverses edicions, aquesta és la 5a, i compartim temàtica amb la seu de Londres i la seu de Cornellà, també pel tema de la innovació. Aquesta és la primera vegada que Sant Feliu participa com a seu en un debat de Cafè Innovació. La trobada es farà a la sala social del complex municipal de piscines que disposa de wifi. En concret, a Sant Feliu es debatran diferents qüestions relacionades amb l'emprenedoria i la innovació a nivell local. Què es pot fer des de la ciutat per fer-la més dinàmica i fomentar l'emprenedoria? Quina seria la recepta per sortir de la crisi? Mitjançant la promoció del territori, la innovació, el desenvolupament empresarial, com podem valorar més la creativitat i donar suport als que tenen talent per innovar i emprendre. Sí, també serà la clau el tema de fomentar la iniciativa emprenedora en el sistema educatiu. Entre aquestes i d'altres preguntes s'intentarà arribar a un consens a possibles propostes i seran també les que es donaran difusió després amb un llibre recopilatori gratuït, virtual, que es realitzarà conjuntament amb totes les seus participants. Entre les persones que assistiran a la trobada demà hi ha l'alcalde de Sant Feliu, Jordi San José, així com diversos emprenedors i emprenedores de l'àmbit audiovisual i de les TIC, experts en emprenedoria o membres d'institucions i entitats locals.